La fada de roses. Que bonica n'és la mar. Que bonica nit serena. De tant mirar l'ocell blau, los ulls li blavegen. I de ballen cada nit amb la lluna, les estrelles i en sompit cavat d'amor gronxades s'abrecen. Tot escoltant l'infinit, sa dolça música presa. N'apart lo mirall del cel, l'ocel de la terra. Ahir vespre la vagí, com dormia en la maresma, com dormia capdallant escuma llarena. Los coralers de Begú coralen dins llur barqueta. Coralers, si m'hi voleu, fareu bona pesca. Si voleu saber qui sóc, sóc una fada empordanesa. Les fades del Pirineu me diuen sirena. Quan ells tiren al fons, jo en sortia amb les mans plenes. Ells trauen rams de coral jo aquest ram de perles. Cor de goges. Muntanyes regalades són les de Canigó. Elles tot l'any floreixen. Primavera i tardor.